divisió B. Avui s'han jugat la majoria de partits de la 8a jornada, que per cert es completarà demà dilluns, dia de festa aquí. De moment, entre altres coses, aquest diumenge ens ha deparat la quarta derrota consecutiva del Sabadell, un fet que no havia passat mai amb Ramon Moya a la banqueta. Una ratxa sorprenent perquè l'equip està fet per disputar el play-off d'ascens. A l'espera del Sant Andreu Gavà de demà, la jornada de segona B ha estat de les millors fins ara per als catalans, amb 3 victòries, especialment destacable la de la Gramenet, que està invicta a Can Peixauet. Els de Toni Rovira han aconseguit el seu tercer triomf en un partit en què han dominat el Mestalla des del principi. Héctor Zaragoza en el minut 28, Aaron Fernández en el 64 i Pedro García en el 88 han estat els autors dels gols. Curiosament, per a tots tres ha estat el primer de la temporada. El noruec Alexander Olsen ha escurçat distàncies per als valencianistes en el minut 90. També ha guanyat el Barça Atlètic, que s'ha imposat al camp del Logronès gràcies a aquest gol d'Elvis Onyema en el primer minut de partit. La tercera victòria l'ha sumat l'Espanyol B en un duel català agònic contra un Terrassa que encara no ha guanyat cap partit. I això que s'han avançat els d'Olmo amb aquest gol d'Etienne en el minut 58. Però en 3 minuts els periquitos, que avui estrenaven tècnic, a la persona d'Òscar Pere Arnau, han capgirat el marcador. Primer amb aquest gol d'oportunisme de José Raúl Baena en el 88. Lucas Porcar ha marcat el gol que ha deixat els 3 punts a Sant Adrià. Dels que han perdut, la derrota més preocupant és la del Sabadell, que ha sumat 4 desfetes consecutives i s'ha col·locat en zona de promoció per no baixar. Luis Milor ha estat l'artífex de la victòria dels de la Marina Baixa, fent els 2 gols en els minuts 38 i 64. Roberto Morales ha escurçat distàncies de penal en el minut 86, però no ha servit de res. També ha caigut el Badalona, que té els mateixos punts que els arlequinats. Els de Manolo González han perdut al camp de l'Alcoià per culpa d'un gol de Pau Frank en el minut 81. I l'última derrota ha estat la del Lleida, que no ha pogut sorprendre a l'Alacant el Rico Pérez. Per més desgràcia, després de l'1-0 marcat de penal per Manuel Gató, el Lleida ha fallat una altra pena màxima que ha xutat Diego Galliano. A la segona part, els alacantins han certificat la victòria amb aquesta diana d'Ivan Forte.